Els serveis d'emergència de Lugo treballen en l'extinció d'un incendi a una nau de pintura. Segons l'1-2 gallec, passades les 6 de la matí s'ha rebut l'avís que una nau d'un polígon industrial estava en flames. Diversos equips d'emergències s'han mobilitzat per apagar el foc i atendre les possibles víctimes. A hores d'ara no hi ha cap ferit. El foc, però, ha afectat 10 altres edificis adjacents.